La platja de Garbí d'aquí de Sant Carles de la Ràpita és una de les platges del municipi que romandran obertes, així com de la resta de municipis ebrencs. Així ho han decidit els ajuntaments degut a la poca afectació que hi ha hagut de moment per la Covid-19 aquí a les Terres de l'Ebre. L'extensió de les platges del litoral ebrenc i la poca massificació dels municipis també han sigut clau perquè els consistoris hagin pres aquesta decisió. Entenem que, evidentment, tothom en responsabilitat i sobretot complint totes les mesures de seguretat pertinent i en l'àmbit més familiar, més d'entorn directe, puguen celebrar la Revetlla de Sant Joan i puguen disfrutar del litoral rapitenc, de les platges rapitenques, en definitiva, que puguen entrar a l'estiu, que és aquesta entrada que suposa el Sant Joan en les millors condicions possibles. Des del consistori confien en la responsabilitat de la gent. Tot i això, la policia local ja té un protocol dissenyat per actuar en cas que hi hagi aglomeracions a la platja i s'hagin de tancar temporalment alguns accessos. Pel que fa a la platja del Trabucador, els agents rurals i la Guàrdia Civil seran els encarregats de controlar la zona. Els rapitencs i rapitenques, així com altres veïns del territori, enguany no podran gaudir ni del sopar popular ni tampoc dels concerts a la platja que hi havia previstos. El que sí que podran fer és seguir una sèrie d'activitats adreçades a tots els públics i que es podran seguir via xarxes socials. Caparrós assegura que l'objectiu és mantindre viva la flama i la il·lusió per festejar Sant Joan. Han començat un seguit d'actes a xarxes socials, bàsicament, en la participació dels pastissers i els forners del nostre municipi, oferint les seues receptes, oferint la seva manera de fer les coques de Sant Joan. També s'ha obert un taller perquè els més petits de casa puguen elaborar un fanalet i esta nit també engegar la flama del seu fanalet a cada una de les cases, i farem un acte més així, més institucional, si li volem dir d'alguna manera, que serà la rebuda de la flama del Canigó. Aquí tenim la sort que per part de l'entitat Diamonis d'aquí de la Ràpita, ells mateixos en primera persona es desplacen al Canigó a rebre esta flama i ells seran qui entregaran esta flama aquí a la Ràpita. Amb el dispositiu especial de neteja, a primera hora del matí les platges ja estaran netes i a punt per acollir els banyistes més matiners.